Benvolguts encuriosits a tota persona encuriosida. Com no enganyar-se amb l'alternança d'aquestes grafies? Doncs fixant-nos en la vocal següent. Ací amb C i no ací amb C trencada. Per cert, en francès, ici amb C. Aprenem també que quan hi ha diftong creixent precedit de G o de Q, la U consonàntica sí que es pronuncia. Qüestió. Ambigüitat. I que quan no n'hi ha de diftong, la U és muda. Enquesta. Antiguitat. Y traduirem tengo los huesos desencajados. Tengo los huesos desencajados y un sinfín de. I dramatitzarem un alcoianisme, la traducció del qual en castellà és pimiento. Bé, doncs tenim en compte l'ortografia, considerarem uns canvis de consonant i també de la U quan es pronuncia i no té dièresi a quan té dièresi. Segons la vocal que continua, d'una banda tindrem les vocals E, I i de l'altra la A, O, U. Així doncs, si mirem la primera línia, passem de la C a la Q i pronunciarem ca, que, qui, co, cu. En la segona línia tindrem la Q amb la U pronunciada sense dièresi que canvia a la U amb dièresi i, evidentment, pronunciada. Qua, que, qui, quo. L'alternança de la tercera línia és anàloga a la de la primera línia. Ga, ge, gi, go i la quarta línia és anàloga a la segona. Gua, gue, gui, guo. La cinquena línia i la sisena línia van de la mà. Ja, jet, ji, jo. Bé, la cinquena línia en oriental, es pronuncia ja, je, ji, jo, com en francès. I la darrera línia juga amb l'alternança entre la C trencada i la C. Sa, so, su, C, sí. Exemples de cada tipus d'alternança. Penca, conspicu. Penques, qui. Quarantena, quòrum. Qüestió, terraqüi. Abassega, giragonsa. Exigu. Abassegues, guix. Aigua, aiguota. Aigües, ambigüitat. Abreuja, joc, ajuntada. Abreuge, melangia. Platja, pitjor, fetjut. És a dir, melçut. Platges, enlletgir, és a dir, fer lleig. Plaça, açò, vençut. Placeta, circunval·lació. Com es diu? Tengo los huesos... Desencajados. Tinc els ossos desmanegats. Com es diu pebrera a Alcoy? Bajaca. Les bajaques que diuen al coll aquí són persones. La bajaca farcida, pimiento relleno. I trobaràs tots els recursos lingüístics a Llengua a l'abast. Que en castellà seria... Ahí encontrarás un sinfín de recursos lingüísticos en Llengua a l'abast.